Sorpresos, molt, molt contents. I la veritat és que bueno, portem un recorregut de 8 anys, 8 anys que ens hem trobat de tot, i la veritat és que aquest resultat doncs, bueno, ens omple d'energia per poder continuar, i la veritat només bueno, puc dir que gràcies, Santa Eulàlia. Venim d'una majoria absoluta, creiem que bueno, podria baixar-se perquè hi havia noves formacions, nous caps de llista, i sempre tens el dubte no?, de veure com valorarà la gent la trajectòria que estem fent. I bé, quan veus aquests resultats, doncs la veritat és com un examen per a nosaltres. Crec que la gent ens ha valorat més que bé, o sigui, superbé, o sigui, increïble. Que ara tenim una gran responsabilitat. Hem de gestionar aquests 11 regidors de la millor manera possible per fer polítiques per tothom, per tirar endavant els projectes i afrontant tots els reptes que vinguin de futur a Santa Eulàlia. Creiem que baixaríem perquè, a més, portem dues eleccions que fèiem com història personal, no? Que dèiem, ostres, sempre tenim grates sorpreses, i bé, ens esperàvem a veure què podia passar, i la veritat és que ens ha sorprès, sí, és històric, no? A nivell de Santa Eulàlia, els alcaldes més votats havien sigut amb 1.000 vots, a les últimes vam fer 1.900, hem superat la fita dels 2.000 vots, a més s'hi ha sumat que així el que ens sap greu és que hagi baixat una mica la participació, però tot i així ens hem incrementat en vots, i bé, és que no tinc paraules. Volem unir a tota la gent per fer polítiques comunes per tots, per tirar endavant i al final que la gent de Santa Eulàlia ens valori positivament i que digui, ostres, doncs no, dins amb les possibilitats que teniu ho esteu mirant de fer el millor possible. Llavors, nosaltres això, bueno, és això que ens ha sorprès, però bueno, és que no, ja et dic, estem ara acabant-ho d'assimilar amb 11 regidors. Hem de tirar endavant el nostre programa, que sí que Esquerra sempre, com ha anat passant en aquests darrers anys, amb les propostes que anem fent o que fins i tot ells fan, doncs les agafarem. Ells esperem que també ens vegin amb bons ulls les nostres propostes i de mirada que tirar endavant tot l'art municipal que tenim actualment, que hi hagi un bon clima com hi ha hagut fins ara i que entre tots puguem tirar endavant tot el municipi de Santa Eulàlia per millorar-lo.